El semàfor, campiones d'Europa. El Barça femení ha conquistat la segona Champions, una Champions que ha hagut de fer una remuntada amb el Wolfsburg, en el que ha acabat guanyant per 3-2. En verd, la remuntada de l'equip. El Barça, com diem, ha fet un partit en què ha anat clarament de menys a més, després d'una primera meitat en què segurament li ha costat molt imposar el seu joc. La primera meitat el Wolfsburg ha aconseguit que el joc anés pels camins que ell volia, un joc en què el Barça no trobava espais per dintre, que per fora li costava molt trobar arribades. De fet, les arribades més clares també han set per fora, 2 arribades per banda de Fridolin i Rolfo, però el Wolfsburg s'havia aconseguit avançar ben aviat de la primera meitat, amb 2 gols, que han marxat al descans amb 2 gols, i al final semblava que tot es complicava, semblava que al Barça li costaria aquesta remuntada, perquè al final, com diem, el Wolfsburg estava aconseguint que el Barça no carburés, la sortida de pilota la tenien que fer o Mapi o Paredes, perquè Keira Walsh estava sempre ben marcada per una futbolista, al mig del camp tampoc es trobava ni a Aitana ni a Patri, però tot això ha canviat a la segona meitat, que el Barça ben aviat ha trobat el primer gol, un gol de Patri amb una arribada a l'àrea, i ben aviat ha trobat el segon, l'empat, un altre gol de Patri, una altra arribada dins l'àrea, aquest cop de cap feia que el Barça posés un altre cop el comptador a 0, començava de nou el partit i al tram final ha arribat un tercer gol, després dels canvis, que segurament avui eren molt més que necessaris, un tercer gol que ha arribat per via de Fridolin Rolfo, que ha estat la protagonista d'aquest tercer gol que donava la que és la segona Champions del Barça femení. En àmbar, la primera meitat, com diem, la primera meitat del Barça no ha estat bona, al Barça li ha costat imposar el seu joc, al Barça li ha costat també trobar vies de futbol, com diem, segurament avui a l'aposta d'inici ha estat Mariona jugant de nou i avui no ha estat la millor aposta. Mariona se l'ha trobat molt poc, de fet ha donat molt més Jayce en els minuts que ha jugat que no pas Mariona en els més de 60 minuts que ha jugat, per tant avui segurament era potser un moment en què hauríem d'haver vist una davantera potser amb més mobilitat com Jayce, que no era un futbolista més posicional i més per ajudar al mig camp, que no ha aconseguit tampoc com era Mariona. Com diem, aquest Barça ha anat de menys a més, perquè a la segona part el Barça ha millorat molt. També, evidentment, les alemanyes han baixat, el ritme físic que han imposat a la primera meitat era molt difícil de mantenir, i el Barça ha aconseguit imposar el seu joc, i sobretot aquests 2 primers gols molt ràpid han permès que aquesta segona Champions caigués del cantó del Barça. Una Champions un resultat que demostra també la dificultat de fer el que fa aquest equip. A molta gent li sembla que el que fa el Barça femení és fàcil, o que avui aniria a aquesta final i golejaria el Wolfsburg, i això que fa aquest equip és molt i molt difícil, i avui és una prova més. El Barça ha hagut de remuntar una final contra un equip molt poderós, un equip que és habitual a les finals de Champions, però que el Barça li ha aconseguit donar la volta a un marcador, i per tant encara té més mèrit el que fa aquest equip, perquè aquest resultat, aquesta dificultat que avui ha tingut el Barça per conquistar aquesta segona Champions, demostra que tot el que fan aquestes jugadores, aquest cos tècnic, tot el que fa el club per apoyar-les, no és gens fàcil, i que aconseguir els resultats que s'està aconseguint en els últims anys té molt i molt de mèrit. I en verd també l'aposta pel futbol femení del Barça. El Barça va fer fa uns anys una aposta decidida pel futbol femení. Va apostar per professionalitzar la secció, va apostar perquè les jugadores poguessin dedicar-se en cos i ànima a treballar per millorar, a treballar per guanyar títols, a treballar per millorar, per avançar, per fer avançar el Barça, el futbol femení, i el Barça està sent un pioner del futbol femení per la seva aposta primerenca, perquè va apostar abans que els altres i perquè ha seguit apostant. Aquesta nova junta també ha seguit apostant pel femení, ha seguit apostant per aquest equip, per aquestes jugadores, per aquest cos tècnic, i això dona rendiments. Aquests rendiments són aquests títols d'aquesta temporada. Al Barça només se li ha escapat la Recopa per un error burocràtic amb una alineació indeguda de Jayce, però el Barça ha conquistat Lliga, Supercopa i Champions. L'any que ve tornarà a costar molt. Segurament tocarà fer retocs. Sembla que segurament hi haurà retocs a la plantilla. Les jugadores el Barça té moltes fitxes ara mateix plenes, però segurament hi haurà alguna sortida, hi haurà arribades, perquè s'ha de seguir canviant, s'ha de seguir millorant, perquè aquest equip té molt de present, té molt de futur també en futbolistes que ja té, però té que seguir millorant dia a dia, i perquè l'exigència és màxima. S'ha vist avui en aquesta final que l'exigència és màxima, i això és bo, perquè això farà créixer el Barça, farà créixer el futbol femení i farà créixer
tota aquesta afició que ja hi era i que ara mateix que cada vegada aquest equip està fent que es vegi cada cop més pel futbol femení. Per tant, aquest Barça, que és pioner, ha de seguir apostant, ho ha seguit fent i ho seguirà fent en el futur, perquè segur que aquestes noies, que aquest cos tècnic, que el club ens donaran moltes més alegries en el futur.